Què tal, com estan? Els saludem des de les portes del Parc Prudenci Bertrana de Tordera, on aquests dies es desenvolupa la Fira Mercat del Ram de Tordera. Una fira, una mostra multisectorial que combina tres elements bàsics: el món de la indústria, també del comerç i de l'associacionisme d'aquesta població de Tordera. Si m'acompanyen, fem un cop d'ull al que podrem veure per dins. De bon matí tocaven diana. Eren els trabucaires que amb trets despertaven els vilatans, una cercavila que marcava els passos a ritme de tambors fins a arribar al Parc Prudenci Bertrana. Les portes de la fira s'han mantingut obertes a tothom que busqués deixar-se seduir per l'agradable tarannà d'un autèntic poble de forta tradició agrícola i ramadera. Molts coneguts es retrobaven pels camins d'un recinte aparentment dispers que permetia gaudir del que significa l'autèntica essència de la paraula passeig. Un divagar contemplatiu i plaent, del que res s'espera i molt s'aprèn. Com a dibuixar samarretes. Això és el que feien aquests nois i noies a l'associació Rusquiavets, un taller on cadascú podia pintar-se la samarreta a gust personal o bé escollir un dels dissenys creats pels propis artistes de l'entitat. Cada uno hacemos un dibuix i a mi sempre m'ha agradat fer una luna. Nosaltres tenim dissenys de que ho fan ells, les persones amb discapacitat, i llavors la gent pot agafar el disseny i fer-s'ho o bé portar la seva samarreta de casa i... Bueno, es pot variar, combinar diferents possibilitats. I d'artistes artesans, com el mestre tallista, sempre disposat a mostrar-nos el procediment d'aquest art tradicional. Com tradicional és l'ofici del neuler. Aquí podies disfrutar de les que algú va anomenar les millors neules del món. I perquè això pugui ser cert, només hi ha un secret. Primer són els ingredients. Els ingredients han de ser d'alta qualitat. Perquè un producte sigui bo, no només és perquè està fet a mà, sinó perquè hi ha al darrere, hi ha uns productors de matèria primera, de primeríssima qualitat. I després, l'honestedat. Per què? Perquè fem productes sense additius, sense conservants, perquè tenim molt clar que el que fem s'ho ha de menjar. El que veiem és com tirem la pasta, aquesta pasta que porta farina, llet, ous, sucre i mantega. El que fa és deshidratar la massa i quan la té ben cuita i la pasta està al sucre, ha quedat a punt de carmelo, aleshores amb un palillo la podrem carbolar i farem la neula. Si volguéssim fer una altra cosa, simplement seria amb les mans donar-li la forma que vulguem. Un trosset de xocolata a dintre, fruits secs, un trosset de torró. Hi havia qui menjava neules i d'altres que preferien xurros, però el ventall gastronòmic no s'acabava aquí. Els restauradors de Tordera van preparar una degustació de plats típics del municipi, dels quals hi havia un ingredient dotat d'especial protagonisme, la mongeta. Això és un petit tastet que fem, cada restaurant té una hora i cadascú fa un tastet aquí, vale? Són tots els restaurants de Tordera i el plat que fem nosaltres és dedicat a la mongeta del ganxet de Tordera i ho fem tots els restaurants. Cada restaurant té el seu plat. Ara bé, per omplir la panxa valia la pena participar a la fesolada. Unes bones botifarres, oli d'oliva, un bon vi per pair i, com no, els fesols, que mica en mica s'anaven coent mentre es preparava el condiment. Amb tot a punt, era hora de fer cua. Una safata ben farcida de fesols i un paratge ideal. Eren els ingredients bàsics per disfrutar d'un esmorzar amb tots els ets i uts. És sabut per tothom que, a banda d'una dieta equilibrada, també s'ha de fer una mica d'exercici, com bé saben els del Sem Tordera, que ens van il·lustrar amb un Master Cycling per demostrar-nos que fer esport, a banda de saludable, també pot ser divertit. Però no tothom s'hi acabava d'animar. Jo no hi havia la piscina, però jo esto... Jo ja m'he animat, les he portat totes i les tinc que recollir totes. O sigui, jo ho monto tot, o sigui, amb la qual... Tothom tenia ganes de passar-s'ho bé, encara que més d'un li va tocar el rebre.
mentre d'altres s'alçaven victoriosos. El meu fill ha quedat primer, pel que ens diuen, sí, pel que ens diuen, sí. Tot i així, tant vencedors com vençuts tenien molt clar l'art del bon combat. Tens que aixecar el peu ben, ben fort per tirar-li a l'altre. I després immobilitzacions. La tècnica més forta per fer és, es diu morote serenage. Tens que agafar així i tirar-lo. Quan estafen a sota carió i per serenage, tu li pots fer i s'agluma a l'arena. Si tanta canta jo tossi, tu tens que fer tant jo tossi endarrere. Per guanyar, pots una patada també així fortes. No pots. Sí. I res millor per premiar l'esforç dels més menuts que un passeig damunt d'un poni, una foto pel record i a jugar als trapecis. Una àmplia zona donava descans a qui necessités fer una aturada, recuperar una mica les forces per veure i fins i tot participar de l'exhibició de ball, steps, batuca i freestyle. Una munió de gent s'aplegava al voltant de la carpa principal en una comunió absoluta amb l'espectacle. Com que de dansa n'hi ha per tots els gustos, a la fira també podíem gaudir d'un espectacle més clàssic per a oïdes poc acostumades a ritmes moderns. En aquest passeig trobaves amics per tot arreu i els que no ho eren s'hi acabaven fent. Així feia amics aquesta serp carinyosa i ben ensinistrada des de molt petita pel seu amo. Cada dia estan amb mi, moltes carícies, me les estimo molt, els dono molt d'afecte i se van fent grans, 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 fins arriba un moment que ja dius, ostres tu, això no fa res, però no, pum. I li puc deixar tota tranquil·litat, dic, això és més manso que un gos. I per fer temps, abans no comences l'espectacle, un cafè podia ser una bona alternativa. Segurament això dirien a l'estand de l'Agermanament Tordera, on convidaven a tastar el cafè nicaragüenc. És molt suau, molt bo. Sí, jo el trobo molt suau. I això que no puc prendre de gaire fort jo, perquè aquest em va bé. És un cafè de comerç just, i a més doncs, no té additius, i és molt natural, i ho donem perquè doncs, la gent també ho conegui una miqueta, i puguem compartir una miqueta doncs, això de conèixer una miqueta més Nicaragua des de Tordera. A cada racó hi podies trobar qui et cridés l'atenció, ja fos amb les seves habilitats o bé fent propostes per passar una bona estona. Si voleu, podeu tirar i amb un euro feu la tirada i entreu en els sortets del pernil. En aquesta fira sempre podies escollir i si a uns els agraden les bitlles, també hi ha qui prefereix la petanca. Que és una cosa molt maca i molt divertida. I només val un euro i tres euros, no val res més. I t'ho passes molt bé. Jocs, artesania, espectacles, trobades i exposicions, tot una mica en una combinació d'elements harmònics, el conjunt dels quals acabava meravellant el visitant contemplatiu. Potser per això, més d'un es va perdre entre els milers de xapes de cava que es podien veure en aquesta trobada de col·leccionistes. N'hi havia de tot tipus i per a tots els gustos. Intercanvi de xapes i canvis d'imatge. Aquesta última era la proposta que feien en aquest estand. Extensions, pentinats i maquillatge. Tot a l'abast de qui volgués renovar el seu estil. I si parlem d'estils, hi ha qui té molt clar quin és el seu. La vestimenta clàssica de fakir, que de ben segur està a la memòria col·lectiva de tothom, es manté quasi inalterable al pas del temps, com el seu espectacle, tot sigui dit, fet a mida dels més petits, que no podien amagar l'excitació al descobrir el tacte de les serps davant la inseguretat d'alguns adults. Un esdeveniment pensat per emocionar i sobretot impressionar tothom que no hagués vist mai una funció d'aquestes característiques. La llengua de foc servia de comiat del fakir que ens convidava a omplir una butlleta al seu estand pel sorteig d'un viatge, cosa que no té res a veure amb el viatge que van fer els gegants de Santa Coloma de Farners, en romaní la farigola, per portar-li el tradicional tortell de rams al seu fillol Bartomeu. Una bonica tradició que s'inicià l'any 94 amb el naixement del gegantó de Tordera, propiciant un intercanvi de padrins, sent els gegants de Tordera Pere Botero i Roseta la Carnissera, els padrins de la Malva, la gegantona de Santa Coloma. Tot plegat, un viu exemple de la germanor existent entre els dos municipis.
La percussió ressonava entre els plataners. Eren els diables de Tordera, encarregats d'animar les darreres hores d'un cap de setmana ple d'activitats. Una petita cercavila per atraure l'atenció dels visitants, convidant-los a una actuació de malabars. Qui sap si en el futur es reconsidera la postura del Parlament Europeu al nostre país. Aquí ho tenien molt clar. Més dolent és els toros, això sí, però el foc, si se va en compte, penso que no. Els ritmes dels tambors acompanyaven les darreres hores de sol, del qual se'n notava l'absència amb la fresca del capvespre. Finalment, un últim passeig entre els estants fins a la sortida ens servien per acomiadar-nos d'aquesta fira i de la seva gent fins a la propera edició.